jo sóc la Sílvia, sóc de Mel Be Happy, som el Jordi i jo mateixa, un petit projecte apícola. Estem a Juncosa de les Garrigues i bé, doncs som apicultors. Llavors produïm la nostra pròpia mel, de collita pròpia, i fem diferents mels, les que podem fer al nostre entorn, com són la de romaní, la de timó, la mil flors de garriga, i després doncs, fem transhumància als Pirineus, i on fem també una mil flors de Pirineus, i transhumància a boscos d'alzina per fer mel de bosc o món floral d'alzina. La nostra feina és tenir cura de les abelles, llavors tenir cura de les abelles vol dir moltes coses, però avui us explicaré concretament el tema de la cera. Sabem que les abelles viuen en un rusc fet de cera, però d'on surt aquesta cera i què en podem fer d'aquesta cera i com els apicultors la treballem. Les abelles tenen unes glàndules al seu cos que els hi permet elaborar cera i fan cera per crear la seva casa, el seu rusc on viuen. Això seria unes cel·les creades i una forma aleatòria, normalment són circulars, que han creat les abelles. De fet, quan la creen és de color blanc, és molt clareta i amb el temps es va enfosquint o a mesura que hi van ficant mel, pol·len, cria, es va enfosquint. Llavors, als apicultors ens interessa que facin la seva casa d'una forma geomètrica, ja que són tan geomètriques les abelles. Llavors els hi fiquem aquests panels. Són uns panels de fusta amb uns filferros i a la seva casa hi ha 12 panels d'aquests. I a nosaltres ens interessa que comencin a crear la seva casa dins d'aquesta forma, perquè així nosaltres podem extreure i treballar amb aquest panel per extreure la mel. Les abelles necessiten molta energia per crear cera. De fet, es poden consumir uns 8 quilos de mel per crear 1 quilo de cera. Llavors, què passa? Que nosaltres les volem ajudar, les podem ajudar i també perquè siguin més productives. I els hi fiquem cera. Tota aquesta cera que elles creen aleatòriament, totes aquestes formes, o quan una cera és molt vella, la recollim, la fonem a més de 60 graus, la filtrem per treure les impureses i després en fem unes làmines. Fem aquestes làmines que ja tenen un dibuix gravat, que és el dibuix de l'hexàgon, que després elles ja només han d'estirar aquesta cera, ja no l'han de crear, sinó que han d'estirar la cera que nosaltres els hi fiquem i amb la cera que els hi fiquem elles creen les cel·les hexagonals on acabaran ficant la mel, la cria, el pol·len. Enganxem aquestes làmines a aquests quadres amb els filferros calents. Doncs amb la calentor la cera es desfà i es queden empegats aquí. Això també ens va molt bé per manipular i per treure bresques. Heu menjat mai mel amb bresca? Per exemple, nosaltres en tenim. És la cera plena de mel i després hi fiquen un altre tipus de cera, que aquesta sí que la creen ells, que és la cera d'opercle, que és una capa protectora perquè no caigui la mel. I hi ha gent que li agrada menjar-se la mel així, directament amb la cera. De fet, la cera té moltes propietats. Doncs un cop us he explicat això, farem unes espelmes. Nosaltres fem espelmes per fosa, és a dir, fonem la cera i les fiquem en uns pots, o podem fer les espelmes directament d'aquestes làmines. Si vosaltres haguéssiu vingut aquest cap de setmana a casa nostra, amb els més petits de casa haguéssim fet aquestes espelmes. Que ara us ensenyo. Llavors, com que no les podeu fer in situ, doncs us ensenyem a fer-les. Clar, no teniu aquestes làmines, igual les podeu trobar en algun lloc, i si no, doncs us haureu d'esperar l'any que ve i vindre'ns a veure. El que fem és agafar aquestes làmines, com veureu, aquesta, per exemple, està trencada perquè si fa fred o així, doncs estan rígides. Però amb la calentor només de les pròpies mans
ja s'acalenta la cera i es torna a empegar. I la tallarem per la meitat. Així. En funció de la mida que vulguem fer de les espelmes, doncs la tallarem d'una mida, d'una altra. Com veureu, es manipula poquetet amb la pròpia escalfor de les mans. I amb un cúter l'ajudem a tallar perquè ens quedi un tall net. Ara tenim això, una làmina més llarga i estreta. I medirem el fil perquè surti per sobre per poder encendre l'espelma. I tallarem aquí. El fil és un fil de cotó. I ara doncs hem d'enrotllar. La primera volta hem d'agafar el fil perquè no ens marxi, però a partir d'aquí ja donant escalfor a la cera anem enrotllant i sempre vigilant d'anar en línia recta. Txatxam! I aquí tenim la nostra espelma. Acabem d'apretar bé aquí perquè no s'obri i si hem anat en línia recta ens s'ha de muntar perfectament a terra. Doncs bueno, aquest és el nostre taller que us hem volgut presentar avui i res, encantada de conèixer-vos i esperem que ens vingueu a veure ben aviat. Adeu!